Bona tarda, preocupació i sorpresa entre els treballadors de l'Ajuntament de Tarragona per com els poden afectar les retallades anunciades aquesta setmana per l'alcalde. Ja eren conscients de la no renovació de contractes i de l'acomiadament d'interins, però asseguren que l'estalvi de 3,5 milions d'euros que es vol aconseguir en el capítol de personal és el doble del que se'ls va comunicar. El president de la Junta de Personal ha explicat a Tarragona Ràdio que la plantilla municipal està neguitosa perquè desconeixen com afectarà tot plegat a les seves nòmines. Escoltem Jordi Pallàs. Això ens ha agafat un malestar general al no saber per on tiren tots els trets. Per tant, creiem que primer les coses s'han de parlar tranquil·lament, esperar com estan tots els números i mirar com s'han de reduir les coses, que entenem que estem en una situació... I ho dèiem, només començar, els treballadors de l'Ajuntament de Tarragona es mostren preocupats i sorpresos per les retallades en personal que ha anunciat l'alcalde. Els empleats municipals recorden que se'ls havia comunicat una reducció de la partida del capítol 1 entorn d'1,5 milions d'euros. Ara, i segons va anunciar Josep Félix Ballesteros, aquesta se situaria en prop dels 3,5 milions d'euros. El president de la Junta de Personal reconeix que ja coneixien les intencions de no renovar contractes i d'acomiadar treballadors eventuals del consistori. Es tractaria d'un 10% de la plantilla, juntament amb les jubilacions, que afectaran una trentena de funcionaris aquest 2012. Ara bé, Jordi Pallàs ha explicat a Tarragona Ràdio que els ha sorprès que la reducció de la despesa en aquest capítol sigui molt més alta del que se'ls havia dit. Pallàs assegura que els empleats municipals estan preocupats perquè desconeixen com els acabarà afectant la retallada en les seves nòmines. Vol augmentar a 3 i pico milions la reducció de despesa de personal. Per tant, això ens ha agafat un malestar general al no saber per on tiren tots els trets. Per tant, creiem que primer les coses s'han de parlar tranquil·lament, esperar com estan tots els números i mirar com s'han de reduir les coses, que entenem que estem en una situació de crisi, però pensem que també que estan parlant de llocs de treball i de gent que finalitza. Hem de ser curosos amb la gent que està treballant i amb els seus llocs de treball. Pallàs també alerta d'una pèrdua en la qualitat dels serveis públics amb l'eliminació de llocs de treball un centenar aquest 2012. El proper dilluns es reunirà la mesa negociadora que analitzarà l'abast d'aquesta retallada sobre la plantilla municipal de Tarragona. Aplegarà representants de tots els sindicats amb representació a l'Ajuntament i també al mateix consistori.